Hola, bon dia. Em dic Pau Civil i estic aquí en representació dels meus companys, estudiants de l'Institut d'Estatut de Rubí, per defensar la postura de que els diners donen la felicitat. Abans de començar, m'agradaria agrair l'assistència al jurat, a l'equip rival i al públic assistent. Començaré a definir els dos conceptes. Per una banda tenim els diners i per l'altra la felicitat. Els diners són el mitjà d'intercanvi per aconseguir béns materials, recursos o serveis. I la felicitat és l'estat d'assoliment dels objectius o finalitats. El gran filòsof Aristòtil va definir la felicitat com la perfecció de la natura humana. Com tots sabem, tothom té uns objectius a la vida pels quals lluita, i quan els aconsegueix, assoleix la felicitat. Dit això, la pregunta a fer-nos és, sense diners es poden aconseguir aquests objectius? La resposta és clara, òbviament no. Sense diners hi ha molts objectius que no es poden assolir, com per exemple si a tu et fa feliç viatjar o complir aquest tipus d'objectius, no ho podràs fer. Algú creu que una parella que desitja tenir un fill i no ho pot fer per problemes econòmics serà feliç? Aquelles persones és impossible que siguin feliç. Algú creu que els pares d'una família que tenen problemes econòmics i no poden mantenir els seus fills correctament són feliços? És impossible. No crec que ningú tingui cap dubte en que sense diners, per tant, sense tenir ni tan sols les necessitats bàsiques cobertes, es pugui ser feliç. La felicitat, però, no només resideix en l'assoliment dels objectius personals, sinó també en la felicitat de la gent que t'envolta, la que estimes. A tu també et fa feliç veure la teva família feliç també i fer feliç a la gent que estimes. Posem un exemple. A les festes de Nadal, el que acabo de dir està directament relacionat amb els diners, ja que a les festes de Nadal tots els nens que reben regals són feliços. Els seus pares també ho són al veure que els seus fills són feliços. I això només es pot comprar amb diners. Un nen que no rep regals a causa de problemes econòmics no serà feliç al veure que els altres nens de la seva edat sí que tenen aquests regals, i els seus pares tampoc ho seran, no se sentiran satisfets. Existeixen dues teories polítiques oposades, però en aquest tema diuen el mateix, que són l'ultranisme i el marxisme. Aquestes estan d'acord en que el benestar material genera felicitat, i el benestar material són els diners. Com segurament alguns ja coneixereu, la piràmide de Maslow, també coneguda com jerarquia de les necessitats humanes, és una teoria psicològica presentada per Abraham Maslow que consta de 5 esglaons. Des del més bàsic, que és la fisiologia, el segon, que és la seguretat, el tercer, que és l'amor i la pertinença, el quart i penúltim, el reconeixement, i per últim, l'autorealització. Abraham Maslow, amb aquesta piràmide, va afirmar que felicitat és autorealització. I gràcies als, o sigui, si ni tan sols podem cobrir les necessitats bàsiques com són la fisiologia i la seguretat, serà impossible arribar a l'autorealització, per tant a la felicitat. No podem ser feliços sense tenir les necessitats bàsiques cobertes. Tot i que la felicitat és un sentiment que cadascú entén d'una manera diferent, tots podem compartir que sense diners és impossible assolir-la. En canvi, amb ells és molt més fàcil. Amb això, torno a afirmar la nostra defensa, que és que els diners sí que donen la felicitat. Moltes gràcies. Sí. Gràcies. Bé, hola, som l'equip de l'Institut Torre de Maia, Aroa,
Laura, Sergi, la Míriam, que avui no ha pogut venir, i jo mateix, l'Arnau. Com els meus companys, volia agrair a tothom que ha vingut, també als jutges i als contraris. I bé, nosaltres defensarem la postura que els diners no fan la felicitat. Primer de tot, hem decidit buscar una definició de felicitat, la de l'Institut d'Estudis Catalans. Estat d'ànim plenament satisfet. Però això no implica pas la presència dels diners. Pots estar feliç i estar plenament satisfet perquè estàs amb els amics o estàs amb la teva parella. També volia citar tres corrents filosòfics que busquen la felicitat a través de coses no materials. Primer de tot, l'hedonisme. Aquest corrent de l'antiga Grècia iguala la felicitat amb el plaer. És a dir, si tens plaer, per exemple, perquè estàs amb la teva família o amb la teva parella, ets feliç. L'epicureisme és una variant de l'anterior i diu que és l'absència de dolor, angoixa o patiment, especialment orientat a les relacions personals. És el contrari de l'estoïcisme, que busca la felicitat mitjançant la possessió, el luxe i el confort. L'eudemonisme. Per aquest corrent, la felicitat és només temporal i existeix quan assoleixes un objectiu autoimposat. Un altre argument que se'ns ha acudit és el fet que en nombrosos llibres i pel·lícules apareixen rics que no són pas feliços. Dos exemples són Intouchables, d'Olivier Nakache i Eric Toledano, on apareix Philip en aquest rol, i Charlie, la fàbrica de xocolata, de Roald Dahl, on el paper és de Willy Wonka. També cal esmentar que a l'Índex de Desenvolupament Humà de la ONU, aspectes com la sanitat o l'educació són més importants que el PIB del país. En la nostra opinió, els diners són atractius per quatre raons. Perquè donen una gran comoditat, donen molta seguretat, augmenten les possibilitats vitals i t'ajuden a guanyar en la teoria de l'enveja, que diu que som feliços si superem el veí. Però això té tres grans problemes. Primer, totes aquestes meravelles del diner perden tota l'eficàcia passat un cert punt. És a dir, no tens més bellesa, ni comoditats, ni seguretat, fet que et pot produir infelicitat. Però no pots portar dos vestits cars per ser més elegant, ni conduir diversos Ferraris, ni estar extracòmode a la teva vida a partir d'un cert nivell. Hi ha un sostre de vidre, que un estudi de la Universitat de Princeton ubica en els $58.000 a l'any, uns 4.000 al mes. El segon problema és que els diners poden donar la felicitat, però també costen massa. Potser treballis massa i no vegis la teva família. Potser la cobdícia et canviï el caràcter i acabis més sol que la una. Potser trepitgis a tothom que tens al voltant i ningú més t'estimi. El tercer problema és que pots tenir els diners i les comoditats i ser feliç, però no oblidem que els diners es perden amb facilitat. Et pots arruïnar per mil i una causes possibles i aleshores què passa? Adeu a la felicitat. És massa arriscat. El que s'arrepenja únicament en els diners per ser feliç és un gegant amb peus de fang. També hem volgut trobar-hi una alternativa, la felicitat de l'amor. Està clar, moltes persones, com era Teresa de Calcuta, eren felices tot i no tenir cap ingrés econòmic. No tenien res, però tenen amor. O amistat, entrega, espiritualitat. I són molt feliços. No poden perdre la seva felicitat, perquè es basa en coses senzilles que no s'evaporen amb la crisi. La seva felicitat no té sostre. Com més amor tenen, més feliços són. El filòsof alemany Immanuel Kant va dir: "La felicitat no brolla de la raó, sinó de la imaginació. El diner és un ítem racional i la felicitat no. Per tant, no poden estar connectats." Tortell Poltrona, el pallasso més important de Catalunya, va dir: "Treballem en coses que no ens agraden per comprar coses que no necessitem." Idea que compartia amb l'expresident d'Uruguai, José Mujica. També va dir: "El gran engany de la nostra vida és que la nostra felicitat es pot comprar." Gràcies.
Bon dia, em dic Romain Sadoukzar i en nom del meu equip de l'Institut l'Estatut faré les refutacions cap als arguments dels meus companys. Torre de Malla. Voldria començar mencionant que l'argument que doneu amb que estar amb la família per ser feliç i que treballar excessivament per tenir uns diners per mantenir aquesta família no caldria, és mentira, ja que aquesta família amb la que vol ser feliç ha de menjar alguna cosa i ha de tenir una seguretat com la que és tenir una casa on poder estar tranquil. Els diners t'ajuden a estar plenament satisfet, ja que ajuden a complir els objectius. Molts dels objectius d'avui en dia que tenim és viatjar o tenir la coneguda American Way of Life. Tant per la sanitat com per l'educació, unes coses fonamentals per la nostra vida, tant la nostra com la gent que ens envolta, no calen diners per la sanitat i l'educació. És més, sempre que tens diners estaràs més còmode i més feliç perquè et donarà benestar. I el benestar el podem relacionar directament amb la felicitat. Tot això, totes les teories que ens heu anat dient, nosaltres ens les prenem com a suposicions, ja que si apliquem aquestes teories arribarem al que per nosaltres seria ideal i no la realitat en la que vivim. I nosaltres ens hem volgut basar en la nostra societat consumista. Sí, digue'm. Jo et volia preguntar si fora de la nostra societat consumista és possible ser feliç. Ser feliç, sí. O sigui, encara que no els altres països no estiguin en una societat consumista, encara que sí que és el cas, ja que estem en un món globalitzat, amb el qual sí que la societat és consumista, encara es necessita, encara que sigui, no sigui el nostre sistema capitalista, un sistema d'intercanvi de béns en el qual també es necessiten diners. I treball fet per aconseguir un mitjà d'intercanvi per aconseguir alimentació i diners per mantenir la teva família o a tu mateix. No és veritat que hi ha cultures que no utilitzen els diners com a mitjà d'intercanvi i a la nostra podem utilitzar el banc de temps? És possible ser feliç així? Potser sí que hi ha cultures amb les quals no calen els diners, però hi ha dues opcions. O és perquè aquestes cultures no tenen, és com un aïllament de la nostra cultura cap a ells, o sigui, ells no coneixen la manera de viure que tenim nosaltres. Si no utilitzen diners, utilitzen qualsevol altre mitjà d'intercanvi perquè han de sobreviure d'alguna manera i el sistema de subsistència, com que no sol funcionar. Continuant amb els meus arguments. Voldria fer referència a Wallace de Lois Wattles, un escriptor estatunidenc, un dels més coneguts d'exponent dels nous pensaments. Va escriure un llibre que es deia La ciència de fer-se ric. Amb aquest llibre cita la frase següent. Malgrat totes les coses que es diuen elogiar en la pobresa, la realitat és que no ens resulta possible viure una vida realment completa o exitosa si un no és ric. Cap persona pot desenvolupar el màxim talent o la seva ànima si no és que té molts diners per arribar a assolir tot això. Necessita utilitzar moltes coses i aquestes no les podem obtenir si no tenim diners per compartir-les. Sí, endavant. Aleshores, dius que per compartir una cosa necessitem els diners. Però, per exemple, hi ha hagut societats comunistes al llarg de tota la història que sense els diners han pogut ser feliços perquè eren una societat, estaven tots junts. Aquestes mateixes, com ha dit el meu company, aquestes posicions polítiques, moltes d'elles defensen la idea de que tots hem de tenir una igualtat
econòmica per poder mantenir-nos i amb això es refereixen als diners. Encara que nosaltres ens vulguem distraure sempre amb els nostres amics o familiars, sempre tindrem la preocupació de no poder mantenir-los o qualsevol altra preocupació relacionada amb aquests. No hem de referir-nos a les teories o a la vida ideal, sinó al que passa avui en dia i al que realment passa amb el nostre món globalitzat. Com he dit abans, per mantenir la família amb la qual seràs feliç, cal treballar i cobrar un sou. No podem viure de la caritat, això ho sabem tots. Moltes gràcies per la seva atenció. Bon dia. Després d'escoltar els vostres arguments, ens agradaria fer algunes observacions al que heu dit. Heu anomenat les festes de Nadal, les quals a la nostra societat es celebren i es regalen objectes materials als nens, no? Però això passa perquè estem enganyats per apreciar els regals. No creieu que si estiguéssim en una societat en la qual no ens haguéssim educat així, d'aquesta manera, no podríem ser feliços només amb aquests béns materials. Podríem utilitzar altres coses. I d'aquestes festes es pot aprofitar el temps que passes amb la família, amb els amics. Això et fa més feliç. Digues. Que aquesta no és la realitat. Llavors t'has de posar en que estem en la realitat, no en una utopia, que és fictícia. Però també cal dir que és la nostra realitat perquè algú ens ha ensenyat a ser així, és a dir... Tan antigament com avui en dia, aquestes tradicions s'han mantingut, tant sigui com per Nadal com per qualsevol altra festa i en totes les cultures i religions. Això tampoc és cert, perquè abans de que el Nadal fos la festa cristiana per excel·lència, hi havia altres festes en les que no es regalaven res. Un altre argument que no hem trobat massa... Podries posar algun exemple d'alguna festa en la qual no es necessitessin regals? O algun tipus relacionat de manera directa o indirectament amb els diners? Per exemple, abans de que el 25 de desembre fos Nadal, per als antics romans era... només celebraven el solstici d'hivern i allà no es regalaven res, només ficaven un arbre dins de casa per representar la vida perenne i ja està. Aquest arbre perenne amb un mitjà d'intercanvi o amb diners també s'ha arribat a comprar, o sigui, com t'ha dit el meu company, ha sigut de manera directa o indirecta. Bé, un altre argument que volíem rebatre és el fet que fer feliç a la gent que estimes et fa feliç. Per exemple, hi ha petites coses que et poden fer feliç que no s'han de comprar en si. També un altre és la definició de felicitat d'Aristòtil, que diu que la felicitat és la perfecció humana, però tothom ho ha sabut sempre, és impossible arribar a la perfecció humana, però no és impossible arribar a la felicitat. Un altre és que els regals que els dones al teu fill el farà feliç i et farà feliç a tu. I un regal fet a mà pot ser més valuós que el que s'hagi comprat perquè l'has fet amb amor. Encara que estigui fet a mà, aquests materials costaran diners. No té per què. Pots haver anat al bosc, haver agafat una mica de fang i una mica de fusta i haver fet qualsevol cosa. Però necessites eines per fer-ho. Les teves pròpies mans també poden ser eines. També dieu que sense cobrir les necessitats no es pot ser feliç. Però, per exemple,
També podem dir que en una societat primitiva les necessitats que eren molt més baixes no eren necessàries de cobrir amb diners i eren feliços sense aquests diners. I si una parella vol fills però sense diners no els pot tenir, això tampoc és del tot real. Abans ens heu posat un exemple, crec que ha sigut a la fàbrica de xocolata, Willy Wonka. Aquests llibres o pel·lícules són ficció, o sigui, no sé, no és un argument que vegi. Però la ficció sempre es basa una mica en la realitat i si és un tema tan recurrent al llarg de tota la història literària és per alguna raó. I per exemple, la pel·lícula d'Intouchables està basada en una història real. Però aquests, si es diuen ficció, és perquè el fer aquesta pel·lícula o el dirigir l'escriure aquest llibre, estàs posant el que tu imagines, no t'estàs basant en alguna cosa real. És més, també amb el cas que has dit del llibre, també es pot adaptar a la realitat a un altre nivell, no real. Ficció significa que no ha passat exactament tal i com està, però ficció, la ficció, igual que les llegendes, igual que els contes, sempre ha tingut una base en la realitat. També volíem dir que per ser feliç necessites uns objectius, a complir-los per tenir diners, però no tots els objectius són necessaris als diners. No per tots els objectius són necessaris els diners. I el vostre exemple de piràmide de Maslow, per als dos nivells més baixos sí que es necessiten els diners, les necessitats fisiològiques i de seguretat, però a partir d'aquí ja no. És a dir, si només aconsegueixes la felicitat a l'arribar a dalt de tot, les parts de dalt de tot no són necessaris els diners, inclús et sobrarien en aquest lloc. Gràcies, ja està. Vale. Doncs després d'escoltar tots els arguments exposats, hem arribat a la conclusió que, encara que els arguments d'aquí contrari són totalment lícits, difereixen de la nostra manera de veure el tema. Creiem que el fet de creure que podem comprar la felicitat és un invent dels capitalistes, com per exemple als Estats Units. Inventen festes per maximitzar el consumisme, com el dia de Sant Valentí, per enriquir-se més i més, i seguir augmentant la seva hegemonia mundial i així fer-se més rics. És l'únic que ells volen. Perquè com estem educant els nostres fills? Només els ensenyem que per tenir quatre xavos ja seran feliços, que per tenir una casa, una tele i un cotxe ja no necessitaran res més a la vida. I no és així. El que ells i tots nosaltres necessitem és amor, amistat i sentir-nos útils. Com ja hem dit, els diners al final no et faran feliç. No t'importarà tenir 100 euros o 1.000. A més, quan siguis al llit de mort i miris enrere, veuràs que, si només t'has dedicat a enriquir-te, la teva vida haurà estat buida, no t'haurà omplert i llavors no ho podràs solucionar. Ja serà massa tard. Si en canvi t'has dedicat a fer feliç la resta de la gent, a millorar el món o només ajudar els teus fills a estar preparats per al seu futur, quan miris enrere, veuràs que realment has fet alguna cosa a la vida, que no hauràs viscut en va. I és que l'índex de desenvolupament humà busca el benestar i per això s'entra en l'educació i la sanitat. Tot i que s'hagin d'invertir diners, a vegades els diners s'inverteixen sense cap tipus de responsabilitat. Històricament, hi ha hagut persones que no han necessitat pas diners per ser feliços, com per exemple Buda. Buda va gaudir realment de la vida
només mitjançant el despendre's de tots els béns materials, fins i tot del menjar. També cal esmentar que, segons l'Institut Coca-Cola de la Felicitat, els més feliços no són els més rics, sinó els més optimistes. I tot i que els diners són importants per al nostre benestar, no és un factor que influeix en gran mesura sobre el concepte de felicitat. Moltes gràcies. Exposats. Com ha dit el company de l'equip contrari, ell ha dit que el que realment et fa feliç és l'amistat, l'amor, etc. Però si no tenim ni tan sols les necessitats bàsiques cobertes, si no podem ni menjar ni tenim un lloc on dormir, com pots passar a preocupar-te per l'amor i aquesta sèrie de coses? Trobo que sense els diners, o sigui, els diners són la base per seguir construint la nostra felicitat com ha quedat demostrat en la piràmide de Maslow. I sense ells no podem seguir avançant. L'exemple que heu posat de les pel·lícules i els llibres, tot això és ficció, no té res a veure amb la realitat. I no té per què estar relacionat amb la realitat i per tant no és un argument vàlid. El que ha dit d'Aristòtil és que va dir que la felicitat és la perfecció de la pròpia natura humana. La natura humana, ell va dir que sense oci no es pot ser feliç. Però l'oci és igual a diners, És a dir, ell va dir que és la perfecció de la pròpia natura humana basant-se en que, s'ha de tenir uns diners per assolir les necessitats bàsiques, com he dit anteriorment. En conclusió, la felicitat és impossible assolir-la sense les necessitats, sense els diners, i trobo que no hi ha res més a dir sobre aquest tema. Les necessitats bàsiques són les bases per poder aconseguir la felicitat i sense elles no podrem ser feliços. Moltes gràcies. Gracias.